La proposta que fem d'esmena no és nova, ja ho hem fet en altres ocasions i és una esmena a la base 30 de les bases d'execució del pressupost, però en concret és modificar la redacció actual que figura en el document que ens han passat, o almenys en el que va passar per comissió informativa, no sé si en la documentació no hi ha una novetat, és el dictamen. La base 30, dietes i despeses de desplaçament a membres de la corporació i empleats públics. I el text diu: al personal al servei de la corporació li serà d'aplicació el Real Decret 4462-2002 de 24 de maig sobre indemnitzacions per raó de servei. Per a que s'entengui clar, personal al servei de la corporació, és a dir, funcionaris laborals, gent que treballa, no a regidors, estem referint molt. I tot seguit diu: no obstant això, quan se li encomana realitzar una comissió de servei amb una autoritat municipal, se li podrà aplicar prèvia autorització el règim d'indemnitzacions per raons de servei que s'estableixi en el paràgraf següent per a membres de la corporació, així com també la mateixa imputació pressupostària. Els membres del consistori, quan realitzen alguna de les funcions pròpies del càrrec i donen dret a indemnització, tindran dret a rescabalats per la quantia exacta de la despesa realitzada. La justificació de les anteriors indemnitzacions es farà d'acord a les normes següents. En primer lloc, sempre serà necessari l'acord o resolució que ordenen la condició de serveis o, en el seu cas, el document que la justifique. En segon, les dietes amb factures de les despeses d'hotel i manutenció dels establiments hostalers o restaurants. I en aquest cas haurà de figurar el motiu o la seva causa. I en tercer lloc, les despeses de viatges, si el viatge és per línia regular en el bitllet original, si és en vehicle de lloguer, la factura de l'empresa de lloguer, i si és en vehicle particular, amb declaració de l'interessat on s'expressa la quantitat de quilòmetres recorreguts. El motiu de presentar aquesta esmena és molt clar. És intentar que les quantitats que se puguen percebre per concepte de la feina i la responsabilitat que pugui tindre tant un funcionari com un membre de la corporació no siguin un element retributiu, sinó la justa compensació per les despeses en què incorren les persones quan estan en comissió de servei. Se pot ser molt fàcil. Gastos a justificar. El que te gastes, presentes justificant i ho pagues. A diferència de la quantitat del sistema actual, que és una quantitat fixa, independent de si estàs 5 minuts, 5 hores o tot el dia. I la proposta creiem que és una proposta més correcta, més justa, i la presentem a la corporació per a que la tingui en compte i la voti, evidentment, en caràcter previ al pressupost.